Més d'una setantena d'entitats de Lleida s'han adherit a un manifest que denuncia l'eliminació del dret a l'assistència sanitària a les persones estrangeres i autòctones majors de 26 anys i sense cotització prèvia. Des d'aquestes entitats alerten que la ciutadania no és conscient de l'agressió que suposa l'aplicació d'aquest decret, que entrarà en funcionament el proper mes de setembre. A més, consideren que no farà disminuir el turisme sanitari europeu i que carrega el pes de la crisi als més desafavorits. L'1 de setembre entrarà en vigor el Reial Decret Llei que el Ministeri de Sanitat va aprovar el passat mes d'abril i que acaba amb el dret a accedir a l'assistència sanitària universal i gratuïta pel fet de ser ciutadà resident a Espanya. A partir d'aquest setembre, les persones que no cotitzin a la Seguretat Social i no pateixin pobresa extrema perdran aquesta assistència. Des de diverses entitats de Lleida ho denuncien com una agressió sense precedents pels col·lectius més desafavorits. És una acció retrògrada, és injusta, dona o carrega de responsabilitat de la crisi als menys afavorits, d'acord? Assignar-los als immigrants sense bebès la responsabilitat de la crisi és, si més no, una ironia descomunal. La Generalitat aplicarà el decret, tot i que té la voluntat de presentar un recurs d'inconstitucionalitat. Des de les entitats lleidatanes que denuncien aquesta situació es reclama un debat previ a aquesta aplicació i també es denuncia que un decret com aquest entri en funcionament ple d'excepcions. En cas d'urgència, en cas d'accident, en cas de determinades circumstàncies, es continuarà donant l'atenció sanitària. Però realment hem de muntar un món d'excepcions? És a dir, els drets no són excepcions. Els drets els hem aconseguit durant molts anys de lluita, molta gent ha estat sacrificant-se per aconseguir un dret tan evident com és l'accés a la salut. Finalment, aquesta xarxa d'entitats asseguren que les mesures preses pel govern espanyol no acabaran amb l'anomenat turisme sanitari, ja que els ciutadans europeus continuaran rebent assistència sanitària en funció dels acords establerts amb els seus estats d'origen.